Nois, contesteu-me una pregunta. Vosaltres sabeu què és un tresor? En un poble de la regió de Kanto... Reunió dels Donglis! Hi viu en Roma, un noi que no s'arrisca en res. A l'estil Harajuku. En Toto és un bon amic que torna de Tòquio per les vacances. Anem! I en Drop és un noi misteriós que ve de la llunyana Islàndia. Però estava convençut que el telèfon m'ho diria. Quin era el tresor que havia de buscar? L'estiu del primer any de batxillerat. La recerca d'un tresor? De fet, et condueix a una cabina telefònica, per ser exactes. I comença una aventura inoblidable. Ens posem en camí? A la meva família li agafaria un atac si em veiés. El qui trobi el dron guanya! Que vas en patinet! El món de la fotografia és difícil, però també és molt divertit. Un moment especial i diferent a la vida de tots tres que... De pressa! Amaga un secret. Ho sento. Serem testimonis de com aconsegueixes la gesta més important de la teva vida. Per més que li haguéssim volgut salvar la vida, no hi hauríem pogut fer res. Ara tots tres formem un trio. Quan pitges el disparador, ho congeles un moment i ho fas durar per sempre. És el mapa d'un tresor. Això és... Roma! La història d'un miracle. No et rendeixis! Que fa despertar tres joves. No m'ho puc creure. És impossible.